Si Saviquer va ser el primer ídol del club, començava la història del segon, Ladislau Kubala. Ni ell mateix es podia imaginar com canviaria la seva vida des d'aleshores. Havia nascut el 10 de juny de 1927 a Budapest, al carrer Oromlov. Fill d'una família eslovaca, el seu pare, Pavel, va ser jugador del Ferencváros de Budapest, ciutat on s'hi va quedar a viure després de retirar-se del futbol. Allà va créixer Lassi, al costat de la seva mare, Anna Stek, constantment preocupada per la seva prioritària afició al futbol per sobre de l'escola. Ja com a juvenil, als 17 anys, va ingressar al club dels seus amors, el Ferencváros. A partir d'aleshores, va iniciar la seva carrera ascendent fins a esdevenir internacional amb Hongria. Mort el seu pare, es va traslladar a Bratislava, a Txecoslovàquia, per jugar-hi a l'equip. Allà va conèixer Fernando Daucic, l'entrenador que més va influir en la seva vida professional i particular. El 17 d'abril de 1947 es casava amb Anna Viola, germana de Daucic. Kubala, que també havia actuat amb la selecció de Txecoslovàquia, va decidir d'acceptar una oferta del Bases de Budapest, malgrat que en tenia d'altres a Anglaterra. Va tornar a triomfar en el futbol hongarès i a la selecció. La reglamentació de l'època permetia de jugar en diferents seleccions. El nou mapa polític que es configurava després de la Segona Guerra Mundial havia col·locat Hongria en mans comunistes, i Kubala va decidir exiliar-se. Va fugir amb altres companys a través de la frontera amb Àustria i va començar el seu pelegrinatge per Europa. En una d'aquelles gires per Espanya, el destí de Kubala va canviar. Samitier l'havia descobert a Sarrià. Romanyet, quiero presentarte a Ladislau Kubala, tu nuevo compañero. Este es Romanyet, el amo del campo. Mucho gusto. Un excelente portero. A ver cómo os portáis. Vamos a entrenar. Ladislau Kubala va actuar durant 11 anys a l'equip barcelonista. Va conquerir 4 lligues, 5 copes d'Espanya, 2 copes de fires, un subcampionat de la Copa d'Europa i una Copa Llatina. Durant aquest temps va jugar 329 partits i va marcar 256 gols. Tots tenen els seus mèrits, lo seu a cadascú, però per mi ningú com en Kubala. Es prega el respectable silenci, que pels qui no l'han gaudit en faré 5 cèntims. La para amb el cap, la baixa amb el pit, la dorm amb l'esquerra. Travessa el mig camp amb l'esfèrica enganxada a la bota. Se'n va del volant i entra en l'àrea gran rifant la pilota. L'amaga amb el cos, empenta amb el cul i se'n surt d'esperó. I es pixa al central amb un teva meva amb dedicatòria. I la toca just per posar-la en el camí de la glòria. Jo no diria que és només una cançó personalitzada, jo diria que és tota una història d'amor. I totes les històries d'amor, clar, són personalitzades. Però per damunt d'això és una declaració de principis i de principis d'estimació, de respecte i, d'alguna manera, d'agraïment a algú que no només ha tingut la sort
de disfrutar-lo, veient-lo jugar al futbol, sinó que he tingut la fortuna de poder compartir amb ell una pilota i un camp. Ladislau Kubala, com les grans estrelles, va ser polèmic, dins i fora del camp. Àngel Mur recorda especialment un fet. Y alguna vez, me llegó el ASI no muy bien. ¿Y qué hacía yo? Lo desnudaba completamente, lo metía debajo de la ducha fría, y le duchaba bien duchado, después lo secaba bien, le daba una fricción de alcohol, le daba un café y lo dejaba dormir. Y salía a jugar y jugaba fenomenal. Llegamos de un partido muy alegre, habíamos ganado fuera, y le pregunta el aduanero, ¿tiene algo que declarar? Y dice él, 2 litros de whisky. Y dice, a ver, y dice, roticografía. Les lesions van ser una altra de les zones fosques de la seva carrera esportiva. Fractura fibrilar, de menisc, de lligaments. Però la malaltia més greu va ser un procés tuberculós que va sofrir el jugador i que, segons els metges, li impediria de continuar jugant al futbol. El problema es que yo, como toda la vida, cuidaba y exageradamente empezaba a perder peso para mantenerme y resulta que con los años tiene que subir uno de peso y coge un constipado grande pulmonar, pero nada más. O sea que fíjese que desde entonces, ya ha pasado 45, 46 años, sigo entrenando diariamente, o sea que no hay problema. En d'altres ocasions, la seva fermesa física li va permetre superar lesions que, per a qualsevol altre jugador, haguessin significat abandonar el terreny de joc. Salgo yo, lo miro, y la rodilla se me iba por todos lados. O sea que tenía los ligamentos laterales, los meniscos y los cruzados hecho por uno. Y yo digo, Lassi, tienes que retirar, que esto es muy grave. Y dice, no, no me retiro. Porque si me retiro vamos a perder. Haz lo que quieras, pero yo no me retiro. Y yo insistiendo en que se retirara y nada. Entonces le dijimos, tráeme 2 cartones, a Modesto, que era el material, y trajo 2 cartones y le puse como una férula, y desde el tobillo a la ingle un vendaje duro como un yeso, igual que un yeso, completamente inmovilizado. Y jugó 80 minutos no menos con aquella pierna. Y decía, no me retiro porque si me retiro perderemos. Y claro, allí siempre tenía un jugador que no se fiaban de dejarlo solo, ¿sabes? Y ganamos la eliminatoria porque empatamos a 0. Besora César Kubala Moreno y Manchón. Kubala va marcar època al Futbol Club Barcelona. La seva aportació professional va ajudar a crear un dels millors equips blaugrana de tots els temps i els seus triomfs han estat mitificats al llarg dels anys. La davantera que ha fet famós en Serrat, Besora, César Kubala, Moreno i Machón, pues, era un equip, una davantera que ens compenetràvem molt bé i com a persones i com a humanes era una pinya. I això, esclar, es nota també en el camp. És a dir, que tots eren d'una gran condició humana i eren unes persones excel·lents. Va ser un dels jugadors més ben pagats a l'època. Els seus ingressos, durant la seva etapa barcelonista, van superar els 24 milions de pessetes, segons que consta als arxius del club. Després de penjar les botes, va ser entrenador de l'equip des del 19 de novembre de 1961 fins meitat temporada 62-63, en què va ser cessat.